Hace ya casi 20 años que se construyó la mayor parte del paseo peatonal que bordea el litoral de la colonia de Sant Jordi. Cuando se hizo, se acordó que el mantenimiento iría a cargo del Ayuntamiento de Ses Salines. Ahora se ha reformado y reforzado un importante tramo. El problema que tenim aquí és que quan tenim temporals, sobretot de ponent, pues molt destrossa el passeig. El passeig, el manteniment el tenim l'Ajuntament de Ses Salines i és un cost molt elevat. I varen decidir demanar un pot d'ajuda, com no podria ser d'altra manera, i ens van concedir una subvenció que estava integrada en el pressupost de la comunitat autònoma, a la qual podíem mantenir i arreglar una part del passeig peatonal. El que hem fet ha estat, en els dobbers que ens van donar, era voltant de 250.000 euros, que hem enviat a les zones que més perjudicades estan a la fusta per un material de pedra i pedra en sec i costers, que li deim, per substituir la fusta de damunt, de tal manera que quedi més fort, menys manteniment i a la vegada quedi integrat a l'entorn. La intención del Ayuntamiento de Ses Salines es poder arreglar otros tramos que se vayan deteriorando. Sempre que puguem disposar, perquè això, aquestes obres són cares, sempre que puguem disposar de subvenció, de dobbers que ens puguin arribar, anirem fent els tramos que més perjudicats estan. És a dir, han començat per el més perjudicat de tot i a poc a poc anar canviant de manera que arribem al punt que si podem deixar tramos de fusta, com hi ha, en què dia està mesclat, però sí, la intenció és anar a llevar aquest gasto que ens dur el manteniment d'aquest passeig. El paseo està molt concurrido durante todo el año, però todavía más ahora en los meses de verano.